Pot passar. Doncs vinga, anem a escoltar la Rosa Bleda a veure què ens explica del rotllo aquest de l'intercanvi de parelles. Ai, la secció de la Rosa Bleda. Oh yeah. Molt bé, doncs, a veure, Rosa Bleda? Hola, què tal? Que estàs aquí al local d'intercanvi, no? Sí, estic a la porta. I què tal? Quin ambient hi ha aquí? De tot. De tot? Sí, hi ha de tot. Però, per exemple, com és aquest local? O sigui, quan entres, què hi ha aquí? Pues hi ha una barra. Sí. I gent que t'atén. Gent que t'atén. Sí. I llavors, anava a dir, l'entrada d'aquest local és discreta? Suposo que sí, no? No. No? No, tu vinguis per on vinguis, es veu perquè està a la cantonada i té un rètol molt gros que posa intercanvi. Llavors tu vas allà i canvies. O sigui, no és una entrada discreta? No, té un rètol molt gros. I està en una cantonada? Està en una cantonada. I la porta és grossa i un cartell que posa intercanvios? Sí. Caram. No, jo m'imaginava una cosa com més discreta. Què hi ha? Com unes cortinetes quan entres? Sí, hi ha unes cortinetes. Sí? Sí, com el toldo. I unes cortines perquè no molesti el sol, perquè clar, ara de dia el sol molesta. I digue'm, Rosa Bleda, o sigui, què hi ha? Més nois o noies? Hi ha parelles, també? Hi ha nois, hi ha noies, sí. Hi ha parelles, clar. Hi ha gent gran. Hi ha gent gran? Sí, alguna jubilada veig per aquí. Alguna jubilada, caram? Sí, són d'aquestes típiques iaies amb bastó. Amb bastó i tot? Sí, n'hi ha una. Però que els hi va la marxa, no? Llavors també hi ha un jubilat per aquí. Un jubilat? Sí, sembla que estan fent migues, estan xerrant i tal. No, bueno, clar, per això venen a aquest local, per fer intercanvis, això està bé. I anava a dir, que com funciona aquest local? Que hi ha com unes guixetes, taquilles, aquí a l'entrada, i la gent deixa la roba, suposo? Com? Però la gent que va vestida. Clar, la gent va vestida. Com vols que vagi la gent? Però, escolta, Rosa Bleda, a veure, no et catxondeixis perquè és un local d'intercanvi, és normal que en algun moment es treguin la roba. Rosa Bleda. Un moment, senyor, sembla que ha tingut un atac de riure la Rosa Bleda. Va vestida la gent, clar que va vestida. Bueno, clar, entren vestits. Quina pregunta més tonta. Però, a veure, això és un local de parelles d'intercanvi, no? De swingers. Què? Swingers, això, en diuen swingers, això d'intercanvi. Ah, no sé com es diu de l'intercanvi. A veure, aquí dintre què hi ha? O sigui, entres, no hi ha guixetes, no? O sigui, entren vestits i a dintre... Clar, tu entres... I llavors, a dintre, què hi pots trobar aquí dintre? No? Ai, Jaume, és que em fas molt de riure. Bueno, escolta, Rosa Bleda, això és un reportatge sèrio. Ja, però estem parlant aquí de... intento que sigui un reportatge sèrio i tu em fas unes preguntes molt tontes. No, són preguntes tontes, Rosa Bleda, això és un local d'intercanvi. Llavors aquí la gent es relacionen, llavors aquí dintre què podem trobar? Radiocasets, tocadiscos. Què dius? Com que radiocasets, tocadiscos? Sí, arracades, rellotges. Bueno, clar, això poder és la gent que s'ha tret la roba i ho ha deixat aquí. Te portaven el radiocasset. A veure, Rosa Bleda, podem parlar amb l'encarregat? Perquè sembla que tu no... Sí. Escolta, Manel, vine cap aquí. Sí, que el responsable de l'emissora vol parlar amb tu. Sí, ara... Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Mira, Manel, explica-li al meu company, bueno, en Jaume, que és el director del programa. Sí. Com funciona l'intercanvi? L'intercanvi, no, bueno, això és normal, vull dir, vostè entra i porta el que vulgui intercanviar. Com, per exemple, la parella, no? La parella, no sé, si vol canviar la parella la canvia, però a veure, aquí, per exemple, ara mateix acaben de portar una bicicleta. Però a veure, com que una bicicleta? Sí, o sigui, vostè porta la bicicleta i nosaltres, o sigui, paguem per aquesta bicicleta i la posem a la venda amb un preu raonable, perquè, clar, són vehicles de segona mà. Vehicles, sí. Jaume, està molt bé la bicicleta, És molt nova. A veure, Rosa Bleda, em sembla que t'has confós com sempre. Tu estàs en un lloc que venen coses de segona mà. Estic en un lloc d'intercanvi. Un cash converter d'aquests? Clar. A veure, Rosa Bleda, jo t'he dit que anessis a un local d'intercanvi de parelles. Com que canviar la parella? Això, avui el programa va de sexe, parlem de sexe, de tendències, de fantasies sexuals, i estàvem parlant dels locals de swingers, que són llocs on les parelles fan intercanvis de parelles entre ells. No sé el que és això, per què t'has de canviar de parella?
A veure, vas amb la parella, o amb un amic, com el que sigui, i allà pues, s'intercanvien entre ells i fan trios i coses d'aquestes. Ui, Què? això no ho havia sentit mai. Hi ha locals d'aquests? Clar que hi ha locals d'aquests i fot temps qui són, per això t'havia enviat per parlar-ne, que avui era un programa especial per parlar d'aquestes tendències. I a Mataró n'hi ha? Jo què sé, si n'hi ha a Mataró, però precisament t'havia enviat i clar, tu, sí, n'hi ha, però no és el que jo et volia dir. Això el que dius tu és intercanvi de coses, de venda, de segona mà. Ara entenc el que deies d'entrada espullar. Home, clar. Bueno, mare meva, bueno, senyors, no podem parlar És que, de Jaume, què? no t'expliques. No m'explico, no? No t'expliques, tu m'has dit un local d'intercanvi. Jo vaig a Mataró i busco un local d'intercanvi a internet i m'ha sortit aquest lloc. Per això he anat. Si tu busques a Google Mataró, local d'intercanvi, et surt això. Ja, doncs mira, fins aquí el reportatge de la Rosa Bleda. La pròxima vegada explica-m'ho. Sí. Moltes gràcies, Rosa Bleda. Parlarem seriosament quan tornis a l'emissora, d'acord? És que quan vas dir que el de souvenirs pensava que era algo de música. Ja. Vinga. Rosa Bleda, fins la setmana que ve. Adéu. Vinga. T'agrada estar informat del que passa a Mataró i comarca? A metamorfosearse. Doncs aquest no és el teu programa. Ya don Ronaldo es bien poco sorte. Cansalada Viada, un programa d'humor que només entendran els capgrossos. Ni Corte Inglés, ni Can Fàbregas, res. Cansalada Viada els dissabtes a partir de les 5 de la tarda.